Bona tarda, estem a l'Escola Àngel Guimerà de Pallejà, al nostre fantàstic pati. Estem a l'aula Natura i l'equip guanyador de la Gincanèsia, l'equip guanyador de 6è A, ens presenta ara el joc. Carla, vam fer el joc a partir de quin projecte literari? Explica'ns. A partir d'un projecte literari d'Indonèsia que estem treballant. Va ser el treball final, a mode pràcticament d'avaluació. Ens explica el funcionament del joc la Laia? Doncs cada grup ens vam dividir en 4 grups i cada grup tenia la seva fitxa i hi ha diferents animals en perill d'extinció i el joc consistia en tirar el dau i moure tal com et deia. Segons la cara que surti del dau. Llavors, què més passava, Tània? Es movia la fitxa i si queia, què passava? Si queia en aigua, passava el torn a un altre equip. I si es queia en una de les 8 illes? doncs et donaven una pregunta que no haguessis fet. Una foto satèl·lit, Sí, oi? una fotosatèl·lit. Una foto satèl·lit I tenies que anar a buscar on estava el puntet, anar a buscar un sobre que et donaria una en la pista. pregunta. Una pregunta. I a la vegada s'entregava la illa que després s'havia de col·locar en el mapa amb les coordenades correctes. Què més? Què s'havia de fer per guanyar el joc, Irene? Quan aconseguies col·locar una de les illes correctament, el teu mestre et donava un tros, un compàs Sí? de la melodia per després aconseguir tocar el metal·lòfon i aconseguir guanyar. És a dir, per tant, s'havia de tenir completada la fitxa que ens ensenya. Primer els hi donàvem una sopa de lletres, oi? Ens ho comentes, Sara? Doncs amb el sobre que et donaven havies de ficar havies de trobar la paraula. L'illa, oi? Sí. En els mots I l'havies de encreuats. posar aquí. Havies de col·locar-la amb el número que corresponia. Per tant, en acabar el joc, havien de tenir la sopa de lletres completada, havien de tenir les illes correctament col·locades en el tauler, a mode de mapa, i havíem de tenir completada la melodia, els 8 compassos, i interpretar-la, el moment més crític. Ara, a l'Abril, ens toca la melodia. Molt bé, i en cas de fer-lo correctament, es tocava el gong per advertir a tots els grups que la gincana s'havia acabat i n'hi havia un equip guanyador. Moltes gràcies. Per cert, us va agradar fer la gincana? Sí! I també vam aprendre molt, tot el que havíem... Sí, va ser molt divertit. Va ser un repàs de tot el projecte literari. Va ser divertit, però també tenies que pensar i ens va agradar molt. Recomaneu fer gincanes per repassar contingut? Sí, hem repassat tot el que havíem Bé, doncs moltes gràcies per haver col·laborat amb el vídeo. De res. Gràcies, fins la propera.